Hi havia una vegada un govern que va començar a governar després d'unes eleccions i es va veure obligat a veure com estava la seva caixa. Aleshores, se'ls va ocórrer que qui millor que algú ben imparcial per mirar com estava la caixa. Van contractar amb una auditora d'aquestes imparcials que es diu Deloitte i aquesta va trobar que a la caixa hi faltaven molts diners i que, doncs, potser que, bueno, s'haurien de fer estalvis per un valor de 1.000 milions d'euros. Això al govern li va costar gairebé 1 milió d'euros, però que en quedaven 999, o sigui que era poca cosa comparat amb el forat que hi havia a la caixa. Aquesta auditora imparcial doncs tenia una història al darrere, que havia estat en relació amb la caiguda de l'Enron als Estats Units, i a més, un cop va ser aquesta empresa es va formar, havia tingut també contactes i va contractar a persones que estaven en el govern de la Generalitat, com el David Madí, que havia sigut un conseller que va tenir de dimitir perquè havia alterat els resultats d'algunes enquestes. El conseller de Salut es va veure obligat a fer una retallada en salut, ja que la salut s'emporta una tercera part del pressupost de la Generalitat. I què va fer? Va pensar, doncs, que havia de racionalitzar la sanitat, havia de posar-hi una mica més de seny amb les despeses. I, naturalment, va contractar amb una altra auditora independent. I aquesta altra era una auditora, PwC, que també és molt independent, és de fora del país, naturalment, però ha tingut també alguns empleats relacionats amb la Generalitat. Aquest pressupost va ser una mica més barat, va ser de 77.000 euros, i gràcies a això el conseller va poder saber com havia de racionalitzar la sanitat. No és que potser en el Departament de Salut no hi ha economistes, no hi ha metges, no hi ha personal que sigui capaç de fer això, el mateix que en el Parlament. O sigui, aquestes auditores, doncs, necessitem que de fora, per auditores imparcials, doncs, ens ajudin. I qui més imparcial que els mateixos catalans, no? Degut, han de ser imparcials en els seus, en l'estudi de les seves despeses. No, és millor que vingui algú de fora. Potser, doncs, és difícil entendre la imparcialitat. Continua una altra història que també sembla un conte, que en el moment d'estudiar com es reparteixen les despeses a la sanitat, doncs hi ha unes que sembla que són bastant quadrades, que han de ser aquestes, són les despeses administratives. Unes altres, doncs, són la farmàcia, que també es pot anar reduint, però tota la resta, que és l'atenció sanitària, això és la despesa en gruix. I d'aquesta despesa, doncs, que és el gruix de la despesa en sanitat, o sigui, l'atenció a la salut, l'atenció a la malaltia, o sigui, l'atenció sanitària, aquesta despesa es va trobar el conseller que hi havia més de la meitat d'aquesta despesa, un 54% d'aquesta despesa, estava gestionada per entitats que no eren públiques. Entitats que eren concerts, consorcis, subcontractacions, contractacions, i el conseller, doncs degut a que pot fer-ho, doncs va reduir les despeses d'aquestes entitats i de les entitats que són totalment públiques. Curiosament, algunes d'aquestes entitats que no són totalment públiques han tingut una retallada inferior que les entitats públiques. Nosaltres pensem que la Generalitat, el govern, si precisa donar una atenció sanitària, naturalment que la pot contractar, però és molt diferent contractar-la amb un temps determinat, com un contracte per una atenció subsidiària a la que ja està donant l'atenció oficial, a contractar-la, doncs, permanentment.
Aquesta és una de les dels contes que més perjudiquen a la nostra sanitat des del punt de vista de racionalitzar. I això és el que no s'ha racionalitzat. Continuem amb una sanitat que ara cada vegada està més encaminada a que els que dirigeixen els centres d'assistència sanitària siguin entitats privades, siguin, o si no, siguin gestors privats. Això permet una quantitat d'irregularitats que no serien possibles si això fos gestionat públicament, si estiguessin sotmesos al control de les sindicatures de comptes. I tenim un exemple recent, molt interessant, és una publicació mensual que surt en el Maresme, que es diu Cafè amb llet, que potser n'heu sentit a parlar, perquè els responsables d'aquesta publicació, després d'haver fet bastanta investigació sobre com la Corporació Sanitària del Maresme feia la distribució dels seus calés, van fer un vídeo en què explicaven quins problemes ells s'havien trobat. Ells denuncien que aquesta corporació, que és això que us deia jo, una entitat que no és totalment pública, sinó que està gestionada per representants de diferents ajuntaments que deleguen en gestors privats tota l'atenció sanitària de l'àrea, doncs van trobar que tenia un pressupost anual que no podia donar comptes de en què havien gastat algunes despeses. Ells fan un control, aquesta corporació havia gastat, per exemple, doncs, un parell o tres de centenars de milers d'euros en fer informes. Ells van preguntar, doncs, ingenuament, a què es referien aquests informes i no van tenir cap resposta. Inclús una despesa com era el mobiliari, que havien gastat doncs, gairebé 400.000 euros, van demanar exactament quin mobiliari havien comprat i no es van dignar de respondre. Van demanar als responsables polítics dels ajuntaments i un perquè era recent, l'altre perquè no van rebre resposta. Inclús van preguntar, van arribar a preguntar en el Parlament si és que el Departament de Salut els hi podia donar una resposta de com s'havia distribuït aquest pressupost. I al Parlament els van contestar que aquesta era una empresa gestionada privadament i que el síndic de comptes havia de controlar que els diners que entraven es donés una atenció, que no hi haguessin queixes, però que no havia d'entrar en el detall de com es gastaven els diners. Juntament amb això van veure com algunes de les contractacions que el consorci feia anaven a parar a entitats que rebien, per exemple, doncs, contractacions del menjar de tota una àrea d'entitats sanitàries i que responien als interessos d'una empresa determinada, CERS, d'un senyor que es diu Ramon Bagó. Aquesta parella, aquests periodistes, han sigut denunciats per una de les persones que sortia en aquest vídeo, el nom, com que aquesta persona ha trobat que han ofès el seu honor. Sense que aquesta persona hagi donat raó de si aquestes denúncies eren certes o no, els han imposat una multa de 20.000 euros i ja que esteu aquí escoltant, doncs sapigueu que el dia 13 del mes de juny a les 12 tindran una trobada amb el jutge i amb el denunciant i que esperen el recolzament de la població. I jo doncs, passo la paraula al meu company que us acabarà d'explicar el conte. Intentaré ser breu perquè pugueu participar i fer preguntes. Jo, seguint una mica el programa, al final del meu Parlament us explicaré com evitar les retallades. Però abans volia introduir, la Marta ha parlat d'un conte, jo parlaré de la meva vida. Jo he treballat 40 anys a la sanitat pública i molts d'ells a l'Hospital de Bellvitge. I he fet una mica de tot. Metge resident, metge responsable d'un servei, professor a la universitat, i fet recerca,
i de tot tinc una experiència històrica que moltes vegades mal interpretada perquè tots tenim limitacions a la comprensió de la realitat quan ens diuen mentides, no sempre és fàcil d'identificar-lo, però a poc vaig començar a percebre determinades coses que eren estranyes. No? Jo estava dintre d'un sistema públic en el que a poc, des dels anys 89, 90, 95, aquests primers anys, diguem, dels traspassos de sanitat a Catalunya, com progressivament teníem al meu servei, el servei on jo treballava, menys recursos i més feina. A vegades augmentaven els recursos en un 10% i la feina pujava un 20%. I aquesta situació, que era molt estranya, perquè penses a qualsevol empresa, si fas més feina, és normal que hi hagi més inversió, no? Doncs allà no, i quan jo intentava averiguar el per què, deia, no, mira, sabeu què? Aquí costa molt car fer les citologies, per exemple, les hem subcontractades amb un laboratori privat. Això ho poden fer a un altre puesto més barat. A l'hospital ja no fa totes les pròstates, sinó que hi ha una part que les fan a Puigverd, i hi ha una part que les fa a un altre puesto. I quan jo averiguava quins centres eren centres que tenien un sistema d'avaluació de la despesa diferent del treballava jo. Nosaltres teníem uns comptes amb la supervisió del síndic de comptes i, per tant, era obligada una transparència, no sempre tot la que tindria que ser, però una transparència. Però els altres puestos, no. I els altres puestos, a més, tenien una cosa que a poc vaig comprendre de què es tractava l'assumpte, no? Que era la doble financiació. Per una part, rebien els diners de la Seguretat Social o del CatSalut o de l'ICS, per una part rebien aquests diners segurs del diner públic i per una altra part també tenien activitat privada, tenien mútues i tenien privats i per tant rebien diners per dos o tres cantons. I després a poc vaig també comprendre que alguna cosa rara passava perquè amb aquestes entitats no sotmeses al dret públic sinó al dret privat es farcien de càrrecs gerents, directors, subgerents que venien de la pública o venien d'un sistema més públic. O sigui, que hi havia una relació entre el privat i el públic que semblava estrany. Sobretot perquè nosaltres sempre anàvem ofegats respecte a hospitals que, tot i que es diuen públics, no tenen aquest rigor d'estar sotmesos al dret públic, sinó al dret privat. Hi ha molts exemples, van des de l'Hospital de Sant Pau, el Clínic, fins a la Mútua de Terrassa, enfront del rigor que tenia que sotmetre's a l'Hospital de la Vall d'Hebró, a l'Hospital de Bellvitge, a l'Hospital de Canturri, que sí que són autènticament públics. Però clar, passa com els transports, que hi ha un autobús i posa Transports Públics de Catalunya, però aquest autobús és de l'empresa Segalés. El de públic és perquè tu vas allà i pagues i pots tindre lliure accés, però no és públic. Hi ha un grau de privatitzat que la veritat és que està per demostrar que sigui més eficaç i més econòmic. Està per demostrar que ho sigui així, perquè el contrari sí que està demostrat, que el passar el sistema a un nivell de transparència més opac costa més diners i és menys eficaç. Després explicaré com es demostra. L'altra cosa que també a poc vaig veure és que dintre del sistema públic hi havia molta provisió del que utilitzàvem, que era de gestió privada. O sigui, era un hospital públic, però tots els medicaments venien d'empreses privades. Perquè, de fet, ningú s'ha preocupat en aquest país, i en molts països, de tindre un sistema públic de farmàcia. El mateix que hi ha un sistema sanitari públic, tindria que també un competidor, perquè diuen, home, la lliure competència és molt important per millorar-ho tot. Home, doncs, si tenim que tindre lliure competència, la farmàcia privada tindria que tindre una farmàcia pública, sobretot pel control dels excessos de productes, de preus, etc. Doncs això no existeix. I tot ho compraven a la gestió privada. La tecnologia, tota la tecnologia, la compraven també a les empreses privades.
tant si era un microscopi electrònic com si era un producte químic per fer un diagnòstic. Tot era privat. I tot això dintre del sistema públic sempre estàvem lligats, hipotecats, amb problemes, perquè tot era a lo privat. Però la aberració encara augmentava progressivament amb els anys fins a arribar als anys 2000, quan jo m'he jubilat el 2005, que quan tu tenies l'oportunitat de comprar un producte més barat amb una empresa o amb una altra, aleshores no podies triar. Tenies que triar sempre una de les que venen car. Per què? Perquè com era un proveïdor que estava disposat a esperar 10 mesos, 15 mesos, 20 mesos a cobrar, tenien el seu sistema bancari que els protegia d'aquest deute prolongat del sistema públic i es permetien luxe de vendre un 20%, això us ho dic perquè jo ho he tingut a les mans, un 20% més car. Home, d'aquesta manera, clar que el sistema concertat li resulten bé els comptes, perquè no està obligat a comprar sempre a proveïdors d'aquest tipus. Ja, la cosa estava viciada. Sabeu que per una sèrie de coses de mobiliari, de tecnologia senzilla, d'oficina i de més, el principal proveïdor de l'Hospital de Bellvitge era el Corte Inglés, que costava un 20% més car que si compraves, diguem, els rotuladors a Arts. Tot això, que fa pudor? Doncs tot això és legal, perquè hi ha una llei a l'any 90 que diu, primer, que la finançació que és pública, la caixa de tots, financiada amb els diners de tots, s'ha de separar del que és l'assistència sanitària. I aquí a Catalunya, cosa que no va passar al resto d'Espanya durant molt de temps, van començar a proliferar empreses privades o empreses de sistema de dret privat, però van créixer i créixer i créixer, fins al punt que en aquest moment és més del 50% del diner públic que és gestionat per empreses privades o sotmeses a dret privat. Quan parlem de l'Hospital de Sant Pau, per exemple, diem, home, és un hospital públic, ho ha sigut des de sempre. Primer era de la beneficència i ara en aquest moment és públic, públic. Home, és públic amb un grau de transparència molt inferior als hospitals públics. I, evidentment, si no està sotmès al dret públic, allà determinats nassos democràtics de tota la població no hi entren, no? Per tant, no és tan públic com ens venen. Bé, tots aquests hospitals, mentrestant, han tingut que ser rescatats, deudes rescatades, tot això de la banca, ja fa temps que està inventat a Catalunya. A l'Aliança, la Quinta de Salut, l'Aliança, el diner públic, la Generalitat, els ha rescatat per milers de milions de pessetes en aquest moment. A l'Hospital General de Catalunya, un hospital privat que era realment una espècie de model com el de la Rosa per als empresaris, volia ser un model sanitari en què cada accionista comprava el dret a utilitzar un llit i una sèrie de coses. Al cap de 15 o 20 anys, l'hospital va tindre que ser rescatat pel diner públic. I tot això anava passant quan no hi havia crisi. I ara ens treuen que tenim una crisi i que la sanitat tal qual no la podem aguantar i que és necessari fer retallades, que l'austeritat és molt important. Home, i aleshores, el que estava passant abans, què era? Perquè el que estava passant abans era gastar més amb menys eficàcia. Per tant, algun tipus de crisi devien tenir. I bueno, amb això hi ha arribat a una certa saviesa, entre cometes, política, i he comprès que no es tracta d'un problema d'austeritat i de retallar perquè no hi ha diners per tots. Es tracta d'anar més enllà encara de la privatització de tots aquests serveis que encara estan mig controlats pel diner, pel síndic de comptes. El que estan fent és buscar la manera de que la sanitat tingui més mercat i menys funció pública. Fa molt poc ha sortit a La Vanguardia, el mes d'abril, un article per dos senyors, un d'ells havia sigut conseller de Governació i conseller de Sanitat, el senyor Pomés, que jo al meu hospital estava de resident ja molts anys,
aquest senyor i el senyor Via, que també forma part d'aquest contuberni del Maresme i de coses rares que hi ha, va escriure un article dient menys funció pública, més buscar l'exemple amb els empresaris. Hem de portar els comptes de la sanitat pública com fan amb les empreses. O sigui que aquí tenim el secret, i amb això acabo, de com evitar les retallades. És anar en la direcció absolutament contrària a la que ens han portat fins ara els uns i els altres. Sí, els uns i els altres ens han portat a una situació de deficiència sanitària com la que tenim, home, no insistim en un diagnòstic i en un tractament que cada vegada fa les coses més greus. Si ets mínimament coherent amb un metge, és que si el metge et diagnostica una cosa i et posa un tractament i estàs pitjor i pitjor, el que faria seria canviar el metge o l'equip mèdic, si és un equip d'aquests integrats, no? Bueno, doncs aquesta és la solució. Evitar les retallades és canviar l'equip mèdic, perquè fan mals diagnòstics i mals tractaments. És molt senzill de dir i és relativament senzill de fer. El que passa és que no es fa en dos dies. Si vosaltres espereu que a les properes eleccions pugueu canviar, esteu equivocats. Si vosaltres espereu que el CAC47, no sé qui em deia que la solució és el CAC47, també és buscar les coses a mig termini o a curt termini. Les coses les tenim que tenir primer clares, documentades, conscients, consciència de classe o consciència de ciutadans. La segona, organitzar-se. I tercera, utilitzar totes les eines legals i no legals per aconseguir avançar en la direcció contrària d'ell. Si ens diuen més a prop dels consells del Fondo Monetari Internacional, Tate, Lagarto, hem d'anar en l'altra direcció, el més lluny, oiga, el més lluny possible. Quan et diuen, li faré una recepta amb aquests medicaments, Tate, els metges teniu que dir-li, doctor, jo vinc a que m'estudiï, que parli amb mi i de més. L'últim que vinc a buscar és una recepta, i sobretot, si em fa una recepta, no em faci la recepta de l'últim medicament que ha sortit, perquè l'últim medicament que ha sortit és menys segur, perquè fa menys anys que l'estan estudiant i de més, i la indústria farmacèutica està sota sospita que no fan ni les proves ni els sistemes de vigilància necessaris perquè necessiten calés ràpids, ni no és ni tan eficaç ni tan segur com el que vostè ja fa anys ja està utilitzant. Per tant, jo diria, solucions, canviar l'equip mèdic i sobretot no fiar-te del que et venen. Porten comissions als metges per les receptes de medicina? Això, hi ha un un estament que se'n diu visitadors mèdics, que en els laboratoris tenen la feina de visitar els metges i presentar-los els productes nous i donar-los doncs, informació sobre medicaments. En els laboratoris farmacèutics inverteixen una gran part dels seus beneficis, més que en investigació, en fer aquesta propaganda. I algunes d'aquestes propagandes es fan a base de fer congressos, de sponsoritzar trobades sobre temes determinats i en els que, doncs, d'una manera més o menys oberta es pot fer propaganda o tractar el tema que fa referència amb aquests medicaments. Directament sí que s'ha fet també, i és famós doncs, que alguns laboratoris pagaven estades o viatges a metges, però això no és el més comú actualment. Hi ha alguna una vigilància una mica més rígida que abans, però de tota manera la influència és a nivell importantíssima. I a més, ara que es dona tanta importància a lo públic i a lo privat, no sé si vols dir tu
No, històricament és així. Que hi havia fa molts anys una cosa que es deia el tarugo, que era molt català i consistia en que un metge enviava un malalt a un altre metge a fer-se una prova o el que sigui, a un especialista, i rebia un percentatge de la minuta o de la factura que aquest metge feia. Això es deia el tarugo. Hi havia altres sistemes a Madrid i altres àrees d'Espanya, es feien el rellotge, no? Que era una cosa de que en puesto de pagar un tant per cent de la minuta, el que feien era s'anaven passant el malalt en un cercle tancat d'especialistes i de radiòlegs i de més. En aquesta època, la intervenció de la indústria farmacèutica era molt minsa, perquè tampoc no hi havia aquestes monstruositats de guanys que hi havia. Un medicament, el Cerugomil o l'aspirina o així, mantenia el preu i el producte durant molts anys i no hi havia grans conflictes en el sentit de que les farmacèutiques encara es limitaven a ser empreses amb un grau d'honestitat bastant gran. Aquí a Catalunya hem tingut empreses farmacèutiques modèliques en aquest sentit, que han invertit en desenvolupament i en fer la feina ben feta. Però a partir d'un moment determinat, que comença als anys 70 i el pic arriba als anys 90, les farmacèutiques a base de fusions i contrafusions i demés van trobar un xollo d'impressió. I naturalment un intermediari obligat és el metge, sobretot els metges molt especialitzats, especialistes, cirurgians, pròtesis i companyia, i allà van començar a incidir en això que tu comentaves, no? El percentatge o el tant per cent o d'altres formes com per exemple viatges i companyia. Però tot això ha quedat enrere. Les coses van a una velocitat tan gran que ara una multinacional el que fa és llogar un despatx al costat d'un eurodiputat i li va menjant el tarro respecte a les lleis i reglaments que va aprovar en la Comissió Europea. Però el mateix fa la mateixa empresa al costat dels despatxos o els sopars que fa amb els polítics. I així ens aconsegueix molt més rendiment. I així ens aconsegueix, per exemple, que es col·loquin vacunes per un tubo quan no és necessari, fins al punt que es va descobrir que hi havia un conflicte d'interessos entre un dels directius de la OMS, que va declarar que la grip A era una pandèmia i no un fet puntual. Simplement tocat aquest senyor, imagineu, no hi ha proporció entre el que significaria tocar la butxaca de cap d'un dels metges que recomana la vacuna. No hi ha punt de comparació. Sí, nois, les coses canvien molt de pressa. I sobretot, l'únic que és continu és aquesta intenció de fer-nos creure que tot el problema o bé està en nosaltres, és a dir, consumiu massa, aneu massa al metge, tindreu que pagar un tiquet moderador per no anar tant al cap, o bé l'altra víctima que és els sanitaris, no? O bé el metge o bé l'enfermera, és que aquests gasten massa, cobren comissió i demés. Hem d'evitar aquesta confrontació. La confiança entre pacients i sanitaris s'ha de reconstruir sobre bases sòlides, que són les bases de la indignació i la contestació. Perquè els metges, jo us asseguro, he treballat entre metges durant molts anys, més del 80% no estan conformes amb aquests intermediaris que es queden amb tots els beneficis en perjudici del professional i del pacient. Si aquests intermediaris estan deformant totalment el que és la sanitat, la qualitat de la sanitat, i sobretot estan frenant d'una forma brutal el progrés que s'havia aconseguit a base de treball i tecnologia i de reflexió i de ciència. La ciència i el treball de les persones han fet progressar molt el món. Però ara resulta que aquest progrés el volen sequestrar un 1% amb un 20% d'intermediaris que són polítics, professionals, tècnics i els economistes i companyia. Però essencialment és això. Es volen apoderar del nostre treball tant laboral com científic. Vale. Que, bueno, que dic que, a part del que ha dit ell, de quan facin una recepta, no, demanar que no ens posin el medicament més nou, també la mesura del possible, que no sempre ho és, demanar medicaments genèrics a les receptes. Sabeu que hi ha sistemes mediàtics d'influenciar amb la població. Ara, últimament,
comença a estendre's un virus que l'han instal·lat per a saber on, que diu que els genèrics no és el mateix que el normal. Fins al punt han arribat de que hi ha productes no genèrics que han baixat el preu fins al genèric. I aleshores el metge, naturalment, si té el genèric i el medicament amb el nom i la caixa de sempre, doncs té tendència a donar-li al pacient allò que el pacient ja coneix i demés, i no crea desconfiança. Per què? Desgraciadament, la desconfiança entre pacient i metges és creixent, no? I per això encara està sorgint aquesta història. I no és veritat. Hi ha del nostre costat dels sindicats indignats, hi ha investigadors i farmacòlegs que expliquen que un genèric no tingui la mateixa acció que un no genèric és tan il·legal com que un producte, una aspirina, no tingués el que diu, perquè està sotmesa al mateix criteri penal. No? O sigui, no es pot canviar res d'un genèric per fer-lo més barat o diferent de l'original. La cosa és senzilla. Si és més barat el genèric és perquè ja ha perdut el dret de la patent, que la patent en els últims anys l'Organització Mundial de Comerç l'ha convertida en una cosa monstruosa. O sigui, ha passat d'un any a 5 anys a 10 anys el temps que una empresa té dret a que aquell medicament no es pugui fer genèric. I això tot fa que hi hagi cada vegada més dificultats econòmiques als països. I insisteixo, perquè no hi ha diguem, capacitat política per crear una farmàcia pública. Sí, esto que comentaba del copyright, a ver, igual que se hace en otros temas como el software libre y demás, en lugar del software privado, ¿no? Pues sí, sería lo más conveniente simplemente que el copyright desapareciese. ¿Te refieres a las patentes? Bueno, las patentes en teoría sirven para financiar la investigación. La investigación en farmacia, yo no soy experta, pero lo que yo entiendo es hasta ahora es que un cierto grado de investigación es necesario, pero no está muy claro porque las cifras se mezclan. Los laboratorios farmacéuticos hacen una investigación en la que también participan los gobiernos y varía mucho el porcentaje de participación según lo del laboratorio o según lo del gobierno. De manera que parece ser que si estudios, que ahora no recuerdo exactamente, hechos en América, según los investigadores estuvieran de parte de la empresa farmacéutica o fueran algo más independientes, el porcentaje en que el gobierno de los Estados Unidos interviene en la investigación de los medicamentos era superior, no sé, al 50%, y quizá me quedo corta, el 70%. Pero si las cifras las daban los laboratorios farmacéuticos, entonces parece que la investigación, el grueso de la investigación la hacen ellas. Yo creo que es un sistema. Los expertos buscan maneras de controlar este sistema en base, pues en vez de patentes, dar premios por la investigación o por el hallazgo de un medicamento nuevo. Pero uno de los problemas es que a mí me parece que la investigación farmacéutica ha llegado a un tope en el que es muy difícil encontrar el medicamento nuevo, bueno. Ha llegado ya a ser pues un tema de que se necesita muchísima inversión para encontrar este medicamento. El número de medicamentos que realmente son útiles, no sé si está, es inferior al 5% de los que se patentan cada año. O sea que lo que la industria hace a veces es hacer medicamentos que se parecen, los llaman Me Too, que son medicamentos nuevos que
pues a lo mejor en vez de ser un medicamento a administrar en 3 dosis diarias, se puede administrar en 1 sola dosis. O tienen algún excipiente que protege el tubo digestivo. O sea, no son novedades de un valor importante, sino más secundario, ¿no? O sea, no es el objetivo del medicamento. O sea, por tanto no tiene una trascendencia tan grande. Y esto encarece porque son medicamentos que al patentarlos son nuevos. Y es muy fácil que los laboratorios farmacéuticos hagan propaganda de estos medicamentos o los impongan incluso a algunos países. O sea, sabemos que hay países en los que los laboratorios farmacéuticos imponen un mercado libre, países que antes tenían una central que compraba medicamentos, han impuesto un mercado libre para poder tener acceso a vender todos los nuevos medicamentos, todas las nuevas patentes. A la pregunta de si se podría suprimir el copyright o las patentes, yo contesto taxativamente que sí. No solamente es posible, sino es necesario, tal como van las cosas, porque cada día los medicamentos son más inseguros. Todo lo contrario que nos dicen. Los medicamentos son más inseguros porque se acompaña de unas necesidades económicas y financieras de los que tienen la exclusiva, que es la empresa privada, la exclusiva de la comercialización, la distribución, todo. O sea, toda la cadena, en algunos países, como por ejemplo en Francia, están ya dentro de las comisiones evaluadoras de la farmacovigilancia. O sea, la vigilancia de que un producto sea peligroso para la salud, las empresas farmacéuticas están metidas en esas comisiones. O sea que es clarísimo. Tengo que hacer una aclaración. Es las patentes para cosas que tienen un valor estratégico en una sociedad. Las cosas que tienen un valor estratégico en la sociedad, como por ejemplo la salud, tendría que ser todo público. O sea, cuando tiene un valor estratégico, a nadie se le ocurre contratar, se les está ocurriendo a los americanos, contratar el ejército para defender las fronteras de un país. Hay cosas que tienen que depender necesariamente de la vigilancia del sistema público. Y la farmacia tendría que ser una de ellas. Y es posible hacerlo. Es posible. Lo que pasa es que no con los políticos que tenemos actualmente. Es posible porque cuando Marta explicaba de que una gran parte de la investigación de la que se nutren las farmacéuticas para sacar una molécula nueva está en las universidades y muchas de ellas públicas. En Estados Unidos el 70% de la investigación que lleva una molécula no está en manos de la Pfizer, está en manos de las universidades, de los profesores de las universidades, de todo el sistema público de investigación que hay en el país. Otros países no. Hay que decir que en Japón, por ejemplo, el porcentaje de la intervención de la investigación pública en las farmacéuticas es más bajo. Pero bueno, en todas partes existe este componente. Y aquí en España igual. Ahora, últimamente, aún han profundizado esa vinculación con esa famosa imagen maravillosa de que la colaboración público-privado es indispensable para el mercado y para la sociedad. Y entonces han metido las farmacéuticas y hace tiempo, pero ahora con más fuerza, en las universidades, pero también en otros tipos de investigación se están penetrando dentro de lo que es la mentalidad de la universidad, convirtiendo el principio de universitas, que es el conocimiento universal para mejorar el conjunto de la vida de una persona y de su conjunto, en una cosa que depende de que la empresa tenga interés o no en el mercado para ese producto, sea informático, sea farmacéuticas, sea leyes, sea lo que sea. Es la empresa que va a marcar hacia dónde se dirige el mundo, y no el concepto de universitas, que es la inteligencia media de un país que delega una parte de su inteligencia financiada con dinero público para mejorar la sociedad. Eso se está acabando. Y quiero decir, ¿eso es mejor?
yo en sanidad os aseguro que no es mejor. Yo no sé si en informática o en el Skyboard puede ser mejor esa mentalidad, pero en sanidad es malo para la salud y malo para la economía. Perdón, es una pregunta muy casera. A ver, yo me encuentro a veces que, no muchos, no voy mucho a la doctora, pero cuando voy, me da un medicamento. Y entonces me voy a la farmacia, que hace 30 años que voy con el farmacéutico. Y le digo, ¿qué te parece? Y me dice, no te tomes esto, por favor. No te tomes esto. ¿A quién debo hacer caso? ¿A mi doctor, que me quiere vender lo que le da la gana? ¿O al farmacéutico que tiene ética y que en realidad piensa que eso no me va bien a mí? Porque lleva 30 años sabiendo qué es lo que tengo más o menos. Lo individual sigue contando mucho, la persona cuenta mucho. Evidentemente tienes que elegir a la persona que te merece más confianza, porque ser paciente significa poner en riesgo su vida y tus decisiones pueden ser peligrosas. Y por lo tanto yo digo, has de tener confianza en la persona primero. Y eso es una de las cosas que justifican mi idea de que es malo para la salud y malo para el dinero, para la economía, esta situación tan mercantil, donde los médicos están bajo sospecha, pero los farmacéuticos también. Y tu farmacéutico será una persona profesional y de cualidad, y como tiene que ser, como probablemente lo es la mayor parte de los farmacéuticos y la mayor parte de los médicos. Pero hay una parte pequeña que controla el mercado, que controla la estructura, que hay unas leyes que a lo mejor perjudican al buen farmacéutico y no les facilita o no les permite el hacer una fórmula magistral para sustituir una cosa que la venden, que es una cosa que se hace desde siempre y que ahora la venden en un envase especial. Pero él no está en condiciones. Y el médico le pasa igual. Al médico, con las retalladas, ¿qué pasa con un médico de un CAP? Que de repente, con menos personal, ha de atender el mismo número de personas, sino más, porque como han cerrado las urgencias del CAP de tal sitio, esta noche o esta tarde vamos a tener más trabajo. Y con más trabajo y menos personal, cuando viene un paciente, lo primero que piensa el médico es casi automático. ¿Qué medicamento le puedo dar para cortar el rollo? Sentarse, escuchar, explorar y demás, cada vez es más infrecuente, más dificultoso. Y no es porque los médicos salgan, digamos, no con los mismos principios éticos, porque los principios éticos es una cosa que acompaña a las personas, por mucho que en la televisión te brindan otra cosa. Pero la verdad es que la estructura acaba por decir, si solo tengo 5 minutos para este paciente, con una receta le digo, tómese esto y vuelva dentro de 15 días y hablaremos, ¿no? Y eso es lo perverso de este sistema, donde todo el mundo acaba por desconfiar de todo el mundo. Hola, bueno, yo solo quería informar un poco de los intereses que tiene el señor Boy Ruiz en una empresa privada de sanidad, que, bueno, tiene intereses, está metido él, su mujer y sus dos hijos están metidos en una empresa privada de sanidad, entonces no creo que sea coherente que alguien que está controlando la sanidad pública tenga intereses en una empresa privada. No creo que se pueda hacer nada bien para la sanidad pública. Si alguien está interesado en montar algo, yo sé la dirección del señor Boy Ruiz, que está en Plaza Tetuandia número 1920. Creo que sería interesante poder hacerle una visita para que sepa, a ver, que nos pueda explicar un poco. Vale. Bueno, yo quería hacer una pregunta. A ver, el tema es que estamos con las farmacéuticas, que son un pedazo bicho grande. El tema es, ¿qué oportunidad, o sea, qué capacidad tenemos la gente de montarnos nosotros nuestros propios medicamentos, tener esa fórmula magistral que antes usaban los farmacéuticos? ¿Cómo podemos apoderarnos otra vez
de eso que es lo que es nuestra salud, que ahora debemos a unas empresas muy grandes. O sea, es, ¿qué oportunidades tenemos y qué trabas tenemos para hacer eso? No sé si... Yo creo que lo que nos interesa ahora es conocer nuestros derechos y hacerlos valer. Nos interesa, en este momento nos interesa que sea reconocido el derecho a la queja, a la reclamación, que está reconocido pero que no ejercemos. Entonces, en este momento yo creo que lo más importante es que los pacientes que ven retrasada su intervención hagan las quejas, reclamen para que puedan ser atendidos. Pero que lo que dices tú, yo lo veo como un proceso de un poco con la complejidad que tiene la sanidad. Yo creo que lo que hemos de hacer es tener una sanidad pública legal, que esté por la sanidad, no hacer una sanidad paralela o empezar de nuevo. No em referia a això. Sí, em referia bàsicament, sí, a tu vas al metge, el metge et recepta un medicament. Quina capacitat tenim la gent per i que aquest medicament m'ho faci el veí que sap de farmàcia. És això, és com tornar a agafar nostre el fet de que el veí et faci el medicament. Vale? Però ben fet. La resposta concreta a el que preguntes és molt baixa. Molt baixes possibilitats de trobar un veí o una persona empoderada i que pugui realitzar-ho, perquè la complexitat que ha adquirit avui en dia la medicina ha creat una situació realment de, quasi diria, inevitablement una especialització i a més. Per això jo reclamo una indústria farmacèutica pública i de més, perquè aquesta complexitat milloraria en quant a la qualitat i a l'economia. Però això no vol dir que tinguem que canviar una cosa de la nostra societat. Hi ha alguna de la retallada que és necessària però que no va per ahir les coses. És retallar en consum de medicaments. O sigui, fins un 30% dels medicaments que pren un jubilat és, no sols és innecessària, sinó que és dolent per la seva salut. O sigui que retallar fa falta, però no com la fan. Diu, no, que pagui una mica més per aquest 30%. Em costa de dir, aquest 30%, hi ha una llei que diu que no es pot fabricar un medicament, no es pot receptar un medicament, no es pot comercialitzar un medicament que no aporta la suficient garantia de que és necessari. Per ahir, les lleis és important. Canviar les lleis, que no seria més que recuperar l'esperit de les lleis com per exemple del 86 de la Llei General de Sanitat, que preveia una financiació i una gestió pública exclusiva i el procés era anar a més en aquest sentit i aquí s'ha anat a menys, començant per Catalunya i després per la resta d'Espanya. Les lleis és molt important i per les lleis tenim la necessitat d'un perfil de l'executiu que sigui de més nivell. Tenim un executiu disfuncional, de baix nivell, el mateix que tenim un poder judicial també de baix nivell. Estem parlant dels fonaments de l'estat democràtic, no? Un executiu, un poder judicial, un poder legislatiu i que se tindria que acompanyar necessàriament d'un poder de participació ciutadana, d'empoderament d'un nou estat basat en una nova Constitució i en un refer totes les lleis, recuperant les lleis més honestes i desmantellant tot aquest estat de lleis que ha permès que el senyor Josep Prat, director de l'Institut Català de Salut, simultàniament empresari amb no sé quantes empreses, amb 26 empreses, que d'una forma directa o indirecta subministraven
material públic amb diner públic, aquest senyor podia tindre les dues coses, un càrrec públic i cobrar a la privada. I quan això se li va retreure a través dels diaris, dels periodistes i demés, ell va contestar amb una carta interna a treballadors de l'ICS que ell el que estava fent ni era il·legal ni era infreqüent. O sigui, imagineu si fa falta canviar les lleis, perquè estan fent legal les coses més injustes. No? Tornant als medicaments, jo com a metge, i una de les parts que he dedicat molts anys com metge era de patòleg, de fer autòpsies, autòpsies clíniques, autòpsies d'hospital, de malalties, de l'autòpsia forense, que això ja seria una altra cosa. Pues, jo el que he vist és que la major part de les malalties es curen soles, de les malalties que tenen més que veure amb el disconfort, amb l'excitació personal, amb aquella cosa que és un principi correcte de la definició de salut, que és autonomia, estat d'autonomia, de joia i de solidaritat. Anant en aquest camí, moltes de les malalties que es mediquen, que es visiten, que es diagnostiquen, que et fiquen un tubo, que et fiquen un tac, que et posen raios, tot això, moltes, la majoria són fictícies. La majoria. Però necessitem un bon sistema sanitari i, per tant, sense conflicte d'interessos, per discriminar les que, efectivament, per un senyor pot tindre un mal de cap i és un disconfort. Però aquest mal de cap pot ser el començament d'una hemorràgia cerebral, o podrà ser un aneurisma, o pot ser una sèrie de coses. Per tant, necessitem un bon sistema sanitari públic amb garanties d'honestitat i, per tant, sense conflicte d'interessos, per poder discriminar el que es cura sol del que necessita intervenció. D'aquesta manera, tu saps els calés que s'estalven aquí a la societat? Tota aquesta economia que diuen que està a s'esfonsa, que l'austeritat i demés, tot això es podria resoldre. Però clar, la voluntat política passa per destruir interessos que en aquest moment marquen les decisions polítiques del Parlament i del Parlamento. Per tant, nois, o ens posem les piles o anem cada vegada a pitjor. A pitjor en el sentit que el món no s'esfonsarà, eh? Aquello que diuen Grècia se va hundir en la nada, no? El no sé què, aquí el que únic que pot tindre por d'hundir-se és els senyors que viuen allà dalt, que estan molt alt, no? Però els que estem aquí al terra és difícil que ens puguem fer molt de mal de caire perquè ja estem per terra, pensions al límit i coses per l'estil. Per tant, això del perill és per ells, per nosaltres, refer la Constitució, refer les lleis, no és un perill, és l'oportunitat, és la necessitat. Quan has dit que necessàriament ha de ser el Estado, jo pongo en qüestió això, sin entrar en la polèmica de si és possible la vida quan es tiene Estado. Però simplemente recordar un poco de la història, antes de la Revolució Francesa hubo una cosa que se llamaba el Pacto Social y que hubo un gran escritor que escribió sobre eso, y el pacto social era reconstruir la sociedad sobre, primero, la relación de vecinos, la relación de municipios, y así construir una sociedad más justa. El empleo público, la policía pública, el médico público, no necesariamente es del Estado, sino también puede ser de la administración pública. Y la administración pública puede ser todo lo local que en un pacto social lleguemos. Puede haber la administración pública de un edificio, o de un barrio, o de un pueblo. O sea, la administración pública tiene un aspecto positivo, que es el pacto que se hace de iguales entre los ciudadanos. Otro tema es la autogestión y la capacidad que puede tener la gestión de suprimir algo que históricamente ha demostrado que siempre es un yugo, ¿no? Que es una forma de opresión para los débiles, ¿no? Que incluso las leyes que en principio han sido generadas por la lucha de los débiles para defenderse los fuertes, se ha convertido en un sistema que tiene un poder legislativo corrupto de someter más a la población. Pero en este sentido no nos confundamos. O sea, tampoco no es una cuestión de luchar en contra de un enemigo que no es tal, porque la administración pública es un médico que trabaja correctamente o es un médico
que depende de las farmacéuticas o es un médico que está interesado en un consorcio autogestionado que recibe dinero de lo público y de lo privado? Porque lo de la autogestión, hay muchos ejemplos en la historia, positivos y también negativos. En Francia se ha puesto en marcha un sistema de autogestión porque allá el sistema público se basa sobre que cada médico es un médico liberal. Allá no existe el médico público de aquí. Allí todos los médicos son públicos en tanto que cualquier paciente puede elegir libremente, la liberté de la Constitución francesa, el médico que quiere. Va al médico, el médico le dice, son tanto, él paga y luego él se va a la Seguridad Social, a su seguro, y le pagan la cantidad que corresponde en relación a lo que ha cotizado o a su nivel de renta y demás. Entonces, esos médicos, funcionando de esa manera, están en una situación de crisis. Cada vez hay mayor desconfianza, mayor problemas entre lo que tendría que ser la libertad de confianza entre médico y paciente, pero que con todo este mare magnum del tema de las farmacéuticas y demás, ha quedado desvirtuado. Y entonces ahora lo que se ha propuesto, con el beneplácito y la bendición del Estado, es crear grupos autogestionados de médicos. Y son grupos autogestionados de médicos que ellos contratan su personal, las enfermeras, hacen cuatro médicos, hacen una sociedad que se va ampliando como una empresa normal y corriente, y es autogestionado. Pero detrás de eso existe un sistema perverso que le dice, la parte privada tú te la montas, pero con eso no se vive. Necesitan de lo público, necesitan que le envíen personal asegurado. Los mismos médicos de Cataluña a principios del siglo XX también tenían sus cooperativas y demás, pero al final necesitaron de las igualas y una serie de cosas. Allí, de una forma u otra, los han convertido a estos grupos autogestionados en dependientes del Estado, en el sentido que le decían, por cada próstata te voy a dar 10 euros, ¿no? Y si te cuesta más, te apañas. Y de esta manera han conseguido que todos esos grupos autogestionados se los esté comiendo, cuspiendo, capio, estas multinacionales de la sanidad, que van a los médicos y dicen, mira, ¿tú cuánto ganas al mes? ¿2.000 euros? Pues te voy a pagar 4.000 y yo te gestiono todo. Tú sigues trabajando, haces como hasta ahora y yo te lo compro. Imagínate lo de la autogestión si hay que hilar primo. Filaprim, porque si no filasprim, perdoneaba el rollo, ¿eh?